Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és la moció subsegüent a la interpel·lació al govern sobre la política exterior. Presentada pel subgrup parlamentari de Solidaritat, té la paraula l'il·lustre senyor Antoni Strubel. Senyora presidenta. Sí, sisplau. Senyores diputades, senyors diputats, senyor Strubel, comenci. El subgrup de Solidaritat presenta aquesta moció subsegüent a la interpel·lació que vam substanciar en el darrer ple sobre el futur polític que s'obre a Escòcia, amb el referèndum sobre la independència i el paper que creiem que hem d'adoptar a les institucions de Catalunya davant d'aquest esdeveniment històric. Per la importància que té l'esdeveniment i per les novetats que s'han produït en els darrers dies en què hem pogut saber molts dels detalls al respecte, el grup de Solidaritat ha cregut bo d'assegurar que aquesta cambra es pronunciï positivament sobre aquesta moció. Com ja vam dir al darrer ple, Catalunya no pot quedar al marge de la celebració del referèndum d'independència a Escòcia, ni mostrar-hi indiferència. Presidenta. Catalunya no pot quedar al marge del que està passant a Escòcia, ni podem mostrar indiferència de cap de les maneres. No podem deixar que els que no creuen en la nació catalana se la paguin avui amb Escòcia. Pensem que el que està passant a Escòcia és d'una gran rellevància a l'Europa occidental. Una Europa oberta, però on, fins fa poc, se'ns havia dit que no s'hi podien crear nous estats. Una Europa, però, on lamentablement encara hi ha governs com l'espanyol que s'oposen a un procés que no s'aparta ni un centímetre de la democràcia, de l'esperit de convivència constructiva entre pobles i en el dret a l'autodeterminació, reconegut internacionalment. Des d'aquí volem saludar molt especialment dos aspectes. Primer, el propi poble d'Escòcia i la valentia dels seus líders, notablement la d'Alex Salmond, primer ministre d'Escòcia, i en segon lloc, l'admirable actitud mostrada fins avui pel govern de David Cameron. Com a habitant més de 20 anys al Regne Unit, volia pagar un petit tribut al raonable fair play que generalment exhibeixen els britànics en moments semblants, tot i que no podem parlar d'un full de servei totalment en blanc. Primer, confrontar-se esportivament entre elles les nacions d'aquell regne. I en segon lloc, admetent que el poder de decisió del poble escocès sigui respectat. Esperem que la negociació de les regles de joc que ha de marcar aquest procés sigui igual d'esportiu i just. En tot cas, i per acabar en aquesta línia, deixin que apunti que si algun objectiu m'ha portat a exercir de diputat en aquesta noble cambra, el primer és lluitar
perquè els catalans tinguin almenys els mateixos drets dins Europa que els escocesos. Aquí ens uneixen tantes coses. Com ja vaig dir amb la interpel·lació i a la que va respondre la vicepresidenta Ortega, hem d'estar a l'alçada del moment històric que s'està vivint. La història dona les seves oportunitats i després les retira. I si això passa, et quedes amb una cara d'espoli, amb una cara de papers de Salamanca i amb una cara de corredor pirinaic central que no et reconeixen. Sé que hi ha grups que voldran negar-ho, això, o que segurament preferiran obviar-ho. Però a Escòcia ens uneix, quasi per encanteri, un moment històric igual en la pèrdua de les nostres institucions d'estat. El començament del segle XVIII, amb l'Act of Union i el Decreto de Nueva Planta. Dues actes que van cegar la vida de dues nacions. Dues nacions europees que avui tornen a l'arena internacional amb força. Un període que marca l'inici de la dinastia borbònica. Un període, per cert, i aquí voldria fer un petit homenatge al programa emès a TV3 ahir, el programa de Montserrat Armengou i Ricard Belis de la TV3, que va quedar reflectit admirablement en el seu documental, ja que va tractar de la monarquia borbònica. Moltes felicitats per la vostra perseverància democràtica, aquest equip, molt semblant a la perseverància que està demostrant avui el poble d'Escòcia.